Miquel, ha arribat el moment. El moment de què? De confiar en tu. Vinga, seu. T'ho explicaré molt ràpidament. A veure, efectivament. Va, però menys una, que jo no vaig ser qui va seduir l'infermera No, Pujol. però si haguessis tingut l'oportunitat ja ho haguessis fet ja. Això no té res a veure. Mira, jo no puc fer càrrec de la noia. Jo ja li he dit a la noia que jo era un capellà recuperant-se de gota i hemorroides. Grup de teatre i operístic Nostra Senyora dels Miracles. Sí, però això és la ficció. No, calla, Enfermera Puig, no havia d'estar abans vigilant a la sergent. És que estic preocupada per l'Abril. A l'Abril no li passa res. S'ha enfilat a la finestra. Què? Qui? No hi ha qui corregut la Sí, seva em mà. sembla que no el necessito, senyora Cayetana. De tota manera ja són les 11:38. Doncs mira, jo tinc les 11:37. Els primers delegats ja estan començant a arribar a la sala per a la conferència. Sí, hagués d'escoltar una bona... Doctor Morena, gran gràcies per... Salti, sisplau, salti. Com que pretén fer una entrada triomfal, oi, doctor Safar? Moltes gràcies, doctor, però per Nadal les forces de seguretat estem molt ocupats. Me'n torno a comissaria. Sí, doncs molt bé, doncs que les Policia, coses per què passa? A veure, supervisora, no necessitem la policia per tractar una jove desequilibrada. Certament molt equilibrada no està en aquests moments. Trucaré al sergent. No, no puc trucar la sergent. Oh, sí, la vida de l'Abril torna a París. Ells no anotaran ni de gota ni d'hemorroides, només us vegi. A veure, supervisora. Sí, ja t'ho he dit. Vinga, posarem a la supervisora, on és? A veure, la supervisora acaba de caure baix. El compret no l'ha agafat. Vinga, Oh, vés-te'n. no! Manners United.